Mitjançant aquest projecte, el clúster de packaging se submergeix en un escenari real on s'estudia el potencial de reciclabilitat del packaging alimentari d'un sol ús. EcoIntelligent Growth, consultora d'economia circular, analitza els productes de Pick the Pack, empresa de distribució i venda de packaging alimentari. Els tres eixos sobre els quals s'articula el projecte són: establir les mètriques que s'han d'utilitzar en l'anàlisi de materials biodegradables d'un sol ús, quantificar el potencial de retorn dels diferents productes que trobem al mercat i, per últim, identificar les possibilitats de millora aplicables al procés productiu. Cada cop més, el consumidor final està decantant-se per productes respectuosos amb el medi ambient. Les normatives estan apropant-se a les tesis de l'economia circular i la pròpia indústria està identificant el mercat potencial que suposa. Pick the Pack forma part del grup Pinesga. A Pinesga fa 10 anys que estem apostant per productes compostables, biodegradables. Aquest projecte ens ha obert els ulls pel que fa a l'extensió que pot arribar a tenir l'aplicació del cradle to cradle, d'aplicació de conceptes relacionats amb l'economia circular en el nostre sector. El consumidor final és finalment qui mana. És finalment qui decideix també de cuidar l'entorn on vivim. En aquest sentit, en la mesura en què el client final cada vegada pregunta més i demanda més per opcions i alternatives que vagin en aquesta línia, doncs les empreses, l'economia, en aquest cas el sector del packaging, ha de, d'alguna manera, adaptar tota la seva estructura, tota la seva gran maquinària a poder oferir alternatives d'aquest tipus. Per tant, el que nosaltres hem fet amb aquest projecte és veure el perquè, la no aplicabilitat d'aquestes mètriques i si hi ha alternatives. L'alternativa la tenim, de fet és justament la mètrica del Cradle to Cradle, que és la que hem fet servir per valorar el potencial de reciclabilitat i per tant de retorn del material biodegradable compostable a la biosfera com un material realment regeneratiu, tal com defineix l'economia circular. Hi ha un primer canvi que és de tipus empresarial. Per tant, les empreses s'han de plantejar una nova manera de fer productes i oferir serveis que siguin regeneratives, diguem-ne, tal com planteja l'economia circular. El segon canvi és a nivell d'usuari. Al final, el packaging, l'envàs, facilita la pròpia conservació, la comunicació dels aliments i la pròpia logística associada. El tercer actor és la pròpia administració. L'administració té un problema molt seriós en forma de cost en la gestió de residus. La millor manera de canviar aquest cost, que és un cost estructural, és canviar la definició de residu a recurs. Economia circular vol dir més productivitat, vol dir més innovació, més tecnologia, vol dir més mercats internacionals, vol dir més inversió i vol dir més treball. Competitivitat que és sostenible al llarg del temps i competitivitat que és durable i és generar valor que perdura al llarg del temps, que permaneix al llarg del temps. I això vol dir beneficis econòmics, beneficis socials. Qualsevol projecte d'agrupació d'interessos és benvingut i per tant ho celebrem, que diferents actors s'hagin agrupat amb la voluntat d'innovar, de millorar, de ser més competitius. Evidentment hi ha dos elements marc, que són l'Estratègia Catalana 2020 i el RIS3CAT, on preveu implementar un seguit d'accions i projectes on alinear el món econòmic i empresarial cap a una estratègia d'economia circular, evidentment, perquè l'economia serà circular o no serà. I el que preveu és accions d'internacionalització, temes de suport a temes d'investigació, temes de buscar aliances per ser més forts i, evidentment, competir en aquest mercat global. Bé, aquest projecte el que hem fet doncs, és posar d'acord a gent diferent, doncs, en aquest cas doncs, especialistes en economia circular i un distribuïdor, amb la voluntat doncs, de tendir cap a packagings d'un sol ús que siguin sostenibles. El clúster en economia circular vol tenir un paper transcendental i ajudar a transformar la indústria que treballa, de passar de treballar amb una lògica productiva amb una lògica de servei a la societat, és a dir, de fer projectes en clau cadena de valor, analitzar molt bé les matèries primeres i analitzar també doncs, quin ús final tindrà el packaging per tal doncs, de fer negocis més sostenibles, escalables i que funcionin.